El Casalet, el podcast del Casal d'Olesa. Bon dia i bona hora. Comencem el quart programa d'aquesta temporada del podcast organitzat pel Casal d'Olesa. Avui, però, amb una peculiaritat. I és que, seguint la tradició d'anys anteriors, ens trobem a la Fira d'Entitats d'Olesa de Montserrat. Un aplaudiment! Efectivament, és un espai on es posa en valor el teixit associatiu del municipi i, sobretot, les persones que el fan possible. Per això, al llarg del programa d'avui, farem un recorregut pels actes, espectacles, tallers i projeccions que ens han acompanyat durant la temporada. Però no només això, sinó que ho farem a través de diverses seccions. Un repàs en format tier list, un joc participatiu i, finalment, les nostres ja habituals improvisacions. Així doncs, us convidem a gaudir al màxim d'aquest programa, a participar-hi sempre que sigui possible i, sobretot, a gaudir-lo amb nosaltres. Ara sí, comencem! Som-hi! Un aplaudiment! Comencem aquest programa fent un repàs de la temporada en format tier list, com us anunciàvem ara. I per fer-ho necessitem que ens acompanyin en aquesta taula dos col·laboradors, el Ferran i el Dani. Que vinguin! Endavant, passeu, com si fos casa vostra. Aquí els dos. Som-hi, perfecte. Com esteu? A veure, apropeu-vos al micro. Ah, sí. La mostra d'entitats. Cansats, cansats. Molt bé. Bueno, doncs... Nerviosos. A veure, què passa? Que no se'ns escolta? No s'havia sentit que estàvem nerviosos. Perfecte, ara ja sí. Genial. Doncs necessitem que la nostra companya Emma ens porti aquesta magnífica graella que s'ha preparat des de l'equip de producció del Casalet, que són fantàstics i meravellosos, i ara anem a explicar una mica què fareu vosaltres, Ferran i Dani. Discutireu sobre 10 espectacles que han passat per aquesta temporada sobre el Casal, no? I els ordenareu, diguem-ne, en forma de rànquing, de tier list, no? Exacte. Sí. Per qui no conegui, les categories de més amunt són les millors, representen, no? I cada categoria més a baix és una mica menys que l'anterior. Sí, perfecte. Doncs va, comencem. Som-hi. Comencem amb Carmen, l'òpera. Carmen, una òpera en directe des de la Royal Opera House de Londres. Sí, tot espectacular, escenografia espectacular, música espectacular, evidentment. De les millors òperes del món. De les millors òperes del món, intèrprets espectaculars, interpretació amb cant, tot. Però és que, clar... Es nota que hi ha diners a darrere, no? Es nota que la Royal Opera House té quartos. Sí, sí. I llavors què? On la posarem? És que la posem a dalt. Però... A la S? No, jo em reservaria les categories superiors per a altres coses, vull dir, perquè això... Vull dir... Super espectacular. Clar, no té mèrit, no? Si tens, vull dir, si estàs forrat, si ets la Royal Opera House, no té mèrit fer una òpera collonuda. Posem-ho tipus a la C, per exemple, no? A la C, vale. A la C de Carmen. O sigui, tot espectacular, però a la C de Carmen, Clar. Fantàstic, molt bé. Doncs va, seguim amb un musical que m'atreviria a dir va tenir bastant d'èxit. Sister Act. Sister Act. Hi ha molt fan aquí de Sister Act. Jo, malauradament, no el vaig veure. No, jo tampoc, No hi éreu? No. Doncs tothom hi era, literal. Tothom hi era perquè estava ple. Vull dir, van fer uns dies de ple absolut. Sí. El que sí que em va arribar és que el policia, hi havia un personatge que era el policia que no estava del tot fi. No, Hi havia un canvi, va haver-hi un canvi de vestuari que no va ser prou ràpid i a més disparava per l'esquena, a traïdoria. Home. Jo crec que això fa baixar una miqueta la qualitat. Això afecta clarament. És veritat. Els nostres tècnics ficant-nos aquests sons. Afegiria que un espectacle sense un bon antagonista no funciona i m'han dit que també estava una mica fluixet. S'estan disparant aquí uns ganivets, mare meva. Vale, i llavors on el col·loquem? El posem a la C de Sister? Clar, Aquí també? perquè són monges cistercenques, no? Exacte. O sigui, aquí? A la C, La C de Sister. Uau. Polèmica assegurada. Vale, seguim amb l'obra de teatre Cràmic. Vale, bé, Molt bona, Cràmic, una obra que van portar aquest any al Casal, escrita i dirigida per la Marta Butxaca, una primera espasa en la dramatúrgia catalana actual, amb dos primeres espases també com a intèrprets, el Biel Duran i l'Anna Moliner. Efectivament. Espectacular l'obra. Vam omplir la sala. Vam omplir, sí. Sí, vull dir que... Però bueno, clar, omplir la sala amb gent tan bona, vull dir que tampoc té molt de mèrit, no?
Clar, això és veritat. És veritat. Vull dir, clar, si tu ja vas amb aquestes cartes, si Home, tu ja vas amb la Marta Butxaca, amb el Biel i amb l'Anna, és que dius, és que això boníssim segur, no? Definim mèrit, no? Una mica, també. Sí. Són bons i ja. Sí, però bueno... Però vas a lo segur, no? Llavors què, on ho col·loquem? Pel mig. Jo ficaria també Kramich al mig, també. A la B. A la B. A la B, Kràmic, Sí, mare sí, meva! sí, sí. Quins crítics, per favor! Sopo, us toca sopo una mica, Som-hi, doncs va, seguim. Ara amb xarxes i l'espectacle Sigues Tortuga. Tot el que porta xarxa és molt bo. És molt bo. I Sigues, Efectivament. Tortuga va ser una obra que no va deixar ningú indiferent. Sí. Una obra que parla sobre l'anar a poc a poc. Prendre's les coses, la vida amb calma i sí. Vale. Sí, una obra molt ben executada, no? Els intèrprets van treballar molt bé. Va venir gent, vull dir, Va omplir. tot molt bé. Vull dir, res a dir. No, és que va ser impolut. Llavors, a dalt de tot, estic Jo entenent? considero... sí. Jo crec que sí. Uau, Jo molt bé. Confiança cega amb xarxa, A la S de Sigues Tortuga. I un aplaudiment per xarxa. Va, un aplaudiment per xarxa. I seguim, canviem d'àmbit completament. Música d'arrel, amb Arrelades, efectivament. Arrelades, un concert de música catalana en clau femenina de la Neus Mar i la seva companyia, no? Què tal, com la valorem? Va estar molt bé. A més, cal dir que l'acompanyaven dos músics que eren d'Olesa, la Sònia a l'acordió i la Marí al violí. I això, clar, indubtablement, Li dona un punt. li dona un punt, perquè els olesans fem coses bones i potents. Llavors, que a la A d'Arrelades, no? Ah, ho esteu fent per la lletra? O sigui, Que com no, va això? que no. Com va No. això? A la A d'Arrelades Quina tonteria, no és per les lletres? i d'Olesa. Jo la Exacte. posaria a la A. A la A, perfecte, molt bé. Estic flipant. Som-hi, seguim amb el monòleg de la vedet antifeixista, que va venir la setmana passada, no? Fa dues. Sí, un espectacle molt cabaretero, que feia temps que no fèiem una cosa així al casal, no? Sí, era un format que no fèiem des de fa molt de temps a la sala polivalent, amb taules, cadires, va venir un públic molt heterogeni, va agradar molt. Sí. Super. Jo crec que hauríem d'intentar fer-ne més d'aquests formats. Doncs mira, projectem un desig també per la temporada que ve, no? Fer més monòlegs i més stand-up. Exacte, sí. Per tant, no estem ficant a la S? Jo la posaria a la B de Vedet. Sí. Prou ja, o sigui, prou ja amb això de les lletres, també podríem posar la d'antifeixista, si no, però no. A la B i B baixa, aquí hi ha un problema de... Bueno, en fi, taller de batucada, que em consta que aquí hi ha Drac Olivers. Ah, exacte. Què? Una obra Ho vam passar molt bé. Un taller, Bueno, sí. i a més amb una entitat d'aquí al poble, no? Com és la del Drac Oliver, que ens va fer aquest taller, doncs superinteressant. Va estar molt bé, a la gent li va agradar moltíssim en general. Jo personalment haig de dir que no. No, A mi no No va t'agrada? agradar. Jo vaig acabar amb mal de cap, vull dir, vaig acabar amb el cap com un timbal. Mira, jo... Amb el tap com un quimbal. Jo puc entendre el Dani perquè us hem de dir a tots els que ens esteu veient que tenim aquí al costat els Diablots d'Olesa, que jo me'ls estimo molt, però no paren de picar. O sigui que... Però són els millors. No també, hate. No hate, els estimem molt. Llavors, Dani, Bueno, si a un li ha agradat i l'altre no, ho posem pel mig, no? Sí, jo posaria a la B. a la B de batucada. A la B de no? batucada. Perquè, clar... Però que no ho estem fent per les lletres, No. Atenció, aquí ens podrem discutir. A veure. El buque insígnia del casal, que són els pastorets. Home, els Una pastorets... mica més d'aplaudiment, exacte. Té molt mèrit... Deixem que aplaudeixin els pastorets. Té molt mèrit que cada any es fan els pastorets, cada any se superen, i jo crec que tenen molt bona nota, no? I una llarga la vida. gent sempre ens felicita. Bueno, Sí. és que cada any, vull dir, És cada any, no? És veritat que és cada any, és veritat. Que al Llavors. final potser hi ha gent que pot dir, bueno... Que creieu que cansa, potser? Bueno, cada any el Repetitiu. mateix, vull dir, al final perd una mica la gràcia, no? Vull dir, que ja tu saps... Ja... O sigui que... Què fem llavors? La posem a la S? A la S. Sí, jo posaria a la S. Pues a Pues la la S. S és la més top. Sí, sí. Bueno, Ah, bueno, sí? Bueno. Ah, d'acord. A la S De dels pastorets. pastorets. Exacte. Fantàstic. De pastorets. Vinga, va, doncs que només en queden dos i ens queda el cicle Sokurov. Ja sabia jo que no sabria dir aquest nom. Bueno. Aquest cicle de projeccions russes. Què tal? Què això n'opinem? va ser una cosa que ens va venir amb la idea a Olesa Ateneu, ho van organitzar ells. Companys també aquí de la fira. Exacte. És un cineasta rus que fa cinema crític i la gent que va venir molt contenta, no? Va agradar molt. Llavors, què fem, Dani? A més va venir gent que no acostumava a venir al casal, i que m'ho va dir, i em va sorprendre Que que hi va fossin, funcionar. i els hi va encantar.
Els va encantar, a més, aquesta visió que potser ara no està tan de moda o que no es veu tan bé, però un cinema rus va estar molt bé. Un aplaudiment per l'Ateneu, aquí? Un aplaudiment per l'Ateneu. Sí. Doncs què, a la C de cicle o a la S de Sokurov? Què fem, Dani? Jo el posaria a la S A la S. de cicle. Sí, dalt de tot. Molt bé, uau, genial, sorprenent. I per últim acabem amb una pel·lícula, Midsommar. Què n'opinem? És una pel·lícula una miqueta controvertida, tèrbola, no? Perquè aparentment és com de molt de color i molta llum, perquè és un festival de maig de Suècia. Bé, molt bé, no? Però després hi ha una miqueta, resulta que aquest festival no és el festival que t'esperaves. Exacte. Llavors? La gent va quedar una miqueta inquieta, va sortir una miqueta Xoquejada. inquieta. Hi ha gent que li agrada sortir inquiet i hi ha gent que no li agrada sortir inquiet. Llavors, clar, no sé, què fem? Va agradar molt i alhora hi ha algú que no li va agradar tant. Home, si hi ha hagut zeros i hi ha hagut 10... Clar, Sí. potser la fiquem Pel mig, al pel mig, mig, no? pel mig. A la B? Al mig, sí, a la B, mig de Midsommar. Sí, Exacte. sí, perfecte. Uah, quins gags còmics que esteu Sí, fet. sí. Doncs això és el rànquing final. Voleu Home. canviar alguna cosa? Hi ha l'opció de canviar alguna cosa? No, Home, jo crec que sí. Tu què Heu canviaries, sigut Marc? bastant benèvols, de sobte, no hi ha cap... No m'havia fixat que no m'hem posat res a la D. Perquè tot el que es fa al casal és molt bo, oi que sí? Bueno, i públic, vosaltres, si esteu d'acord, podeu opinar-ho als comentaris de... Exacte, ja estem rebent crítiques. Exacte, que cadascú en els comentaris posi quina seria la seva tier list, no? Ens ho podeu fer arribar Sí, però no ens la toqueu, I a quins través de canvis comentaris o a través de les xarxes socials. Doncs va, encara que no ens hagi agradat lo crítics que han sigut el Dani i el Ferran, que ho han fet molt bé, un fort aplaudiment per ells. Moltes gràcies per participar. A vosaltres. Molt bon repàs de temporada d'aquest que hem fet i ens han brindat el Ferran i el Dani. Un aplaudiment per ells, sisplau. Un aplaudiment per ells, gràcies. Gràcies. I no parem, no parem, perquè seguim amb les dinàmiques i aquests jocs que hem preparat i ara en portem un de bastant d'animat i per fer-ho demanaré que m'acompanyin aquí a l'escenari l'Uriel Gómez i la Guida Voltà. Som-hi! On us poseu? Una a cada banda? Com esteu, nois? Hola. Molt bé. Bé? Molt bé. Apropeu-vos una mica Molt bé. a la cara. Nerviosos. Que si no, no se sent. Nerviosos, eh? Sí. Bueno, doncs anem a explicar el joc en què consisteix. Emma, si ens ho pots apropar, Ui, Jo me cago. no fa bona pinta això, eh? ja ho esteu veient, però anem pas a pas. Tenim un taulell amb 10 sobres, sí? I cada sobre conté una pregunta sobre diverses temàtiques, ¿vale? I hi ha diversos nivells de dificultat. La persona que respongui correctament més preguntes guanyarà, un dels dos. I l'altre preguntareu, què passarà? Doncs una petita penyora. En aquest cas, els nostres companys de redacció ens han preparat un plat de nata que acabarà esclafat a la cara de la persona que perdi. O sigui que... Veniu a guanyar o a Moltíssimes perdre? gràcies, eh? A guanyar, a guanyar. Vale, doncs va, voleu començar? Sí. Qui comença? Ah, sí, i ens han deixat una cosa importantíssima. Hi ha un comodí del públic per cadascun de vosaltres. Per tant, si hi ha alguna pregunta que dubteu, podeu consultar aquesta gent tan llesta que tenim aquí, que segur que us respondrà. Sí? Sí. Vale, ara ja sí, Vale. va. Uriel, per Ai. exemple, comencem amb tu. Tria un sobre. Aquest d'aquí, eh? Ja. Atenció a la pregunta que diu... Quins dies es va representar l'obra de Sister Act al Casal? Quins dies? L'Uriel sortia. Jo salia... No sé ni quin mes. No sabries dir ni el mes. Bueno, fantàstic. Comencem superbé. Així que optaré per utilitzar el meu comodí ja. Ja. Comodí del públic, Ja. ja la primera pregunta. Ja. No ho estic entenent. Vale, d'acord, No. pues comodí No, del no. públic. ¿Tú no lo sabes? No, pues no lo sabes. O sigui... Pero es que no sé ni quin mes és, perquè que no sé. A veure, reflexiona. O No sigui, va sabia ser això. primavera, va ser hivern... No sé. És No se'n recorda de res, eh? que... No sé. Doncs, No, si Marc. te rindes, te rindes. No vols comodí, segur? Però va, jo diria algo exacte. La Guida segur que ho sap. Vale, bueno, pues diré...
Bueno, a l'octubre... Vale, no? molt bé. Més correcte, vale, anem bé, anem bé. I va ser el 20... Els sons estan equivocats. No és el 20 i algo, pues el 8 i el 10. El 3, 4, 5, 10 i 11 d'octubre. He dit el 10, no? Bueno, però... He dit el 10. No passa res. De moment jo no te'l comptaria com a vàlid, però no passa res. Molt bé, podem seguir jugant. Vale, Guida, ens toca. Sobre, escull. Sí. Aquest. Atenció a la pregunta, Guida. Quin és el riu més llarg del món? Muy fácil. Molt fàcil, eh? El riu més llarg del món. Llarg. És que estic entre dos, saps? Vale, a veure, planteja les opcions. A veure, primer podria ser el Nil i l'altre l'Amazones. Llavors jo diré l'Amazones. Correcte! Molt bé, punt per la Guida. Cultura general aquí, molt bé. Va, Uriel. Ai, Uriel, por favor. Ja estic nerviós. Escull. Aquest, eh? Sí. Vinga. Vale, aquest ve amb texto. Quina és l'entitat més antiga d'Olesa? La Passió o la Comunitat Minera Olesana? Què diries? És 50%, 50-50. Jo què sé? La Passió o la Comunitat Minera Olesana? La comunitat minera. És resposta final? Sí. Incorrecte! De fet, la Passió d'Olesa està documentada la seva creació l'any 1538 i, en canvi, la Comunitat Minera l'any 1868. Ai, Uriel, la nata va per tu, eh? De moment, la nata està anant bastant en direcció cap a l'Uriel, però es pot remuntar encara. Sí. Va, Guida, escull, següent sobre. Aquest d'aquí. El de baix, atenció. La pregunta diu: quin musical basat en una novel·la de Victor Hugo succeeix i està inspirat en la Revolució Francesa? El nostre públic ho sap? A veure, jo diré, per dir, eh? L'Uriel ho sap? No, Princesa. no, clar que no. Los Miserables. Correcte! L'Uriel s'està enfadant per La vida em moments. somriu avui, eh? Molt bé, Guida, molt bé. Va, Uriel, tria bé. Jo crec que has de triar No. bé el sobre. Vale. Vale, aquest sobre d'aquí. De moment no esteu gastant el comodí del públic, eh? Us ho recordo. Vale, següent pregunta. Digues el nom de tots els pastors i pastores que viuen a Natzaret a l'obra dels pastorets. Això ho has de saber. Joanoi, Anam, Japó Molt bé. i Sabaló també, Hi ha dos. Rovelló, Bueno, Rovelló i Lluquet. Lluquet. per una banda. Et queden dos. ¿Qué más hay? Me queda... Has dit Japó, Anam, Joanoi, Isabaló. Isabaló, qui té a veure amb Isabaló? Sí, pero no me acuerdo del nombre, del No se'n recorda el tartamul. nom? Uriel, recordem que ell és un personatge molt important És com de el segon l'obra. protagonista de l'obra, no passa res. Hòstia puta. A veure, tic-tac, aquí el rellotge. Vale. Vols comodí del públic? El pots gastar. No, espera. Qui és família de la Isabaló, per exemple? Bueno, Com es nota que estem al mes de maig i els pastorets no són fins al Nadal? Ah, vale, la Marta. La Marta, efectivament. CMA, el CMA. La Marta... Joder. Et falta un. Sí, Com es ja. diu? El com pare es de diu? la Isabaló. Ah, ese. Ese que es diu... Que es diu... Va, ja ho tens. Uriel, per favor, o sigui, vull donar-te el sé. punt, vull donar-te el Bueno, punt. bueno. Ja. Ja. Jat. Jetsa, en Jetsa. El Jetsa. El Jatse, vale, va, punt. bueno.
Ha costat, ha costat, però va, punt per l'Uriel. Guida, m'hagi vist tant a mi cada cop també, queden eh? menys sobres i la dificultat es complica. Aquest. Atenció, pregunta per la Guida. Com es diu la guerra que hi va haver a Espanya entre els anys 1936 i 1939? He de dir que a la CL faig filosofia, no història, vull dir... Però cultura popular? Quins anys has dit? 1936 i 1939. Per si acaso no ho havia escoltat. Potser el Tartazo No, se'n jo crec portaran que- els dos? No sé, tio, és que El públic em està fonaran, flipant. però... La guerra... Civil espanyola. Correcte! Pues Molt bé, molt bé, molt No Mireia. vale, no val, no val. Le estan tocant todo de... No, a Que mi no me sabies toca que es deien todo de xats, casar. tio. Ja s'estan enfadant, ja s'estan enfadant. Fantàstic. Va, Uriel, et toca, tria. Que fort. Aquesta? No sé si ja... Ah, sí. Atenció a la pregunta. Pregunta d'ABC, vale? A quin any es va inaugurar el nou edifici del Casal? A, 2010, B, 2007, C, 2001. Molt Tres fàcil. opcions, 33% o comodín. O sigui, has fet el seu comodín, no? No he fet el meu comodín. Quan he fet el meu comodín? Ja s'estan enfadant. No, he perdido la primera. Faré el meu comodín. Sí, el gastes? Sí, sí. Comodín del públic, què creieu? No, on va el Daniel Buson? On va? On se'n va? Ai, que potser no ho sap el Daniel. Què diria? Què estan dient per aquí? 2007. El 2007. Correcte! Uau, Uriel, mare meva. Atenció, estem quedant 3-2 ara mateix, eh? 3-2? Em confirma? Guida! A veure, quins queden ja? Queda Em res. sembla que poc. Mira, aquest d'aquí dalt. Aquest d'aquí dalt. Ai, Uriel. La Bíblia, eh? Per què es diu l'expressió molta merda que es diu abans d'estrenar una funció? I d'on prové? Antigament, a veure si me'n recordo, antigament, com als teatres, bueno, no, sí, no? Sí, als teatres antics venien amb cavalls. Llavors tothom havia d'arribar al teatre amb cavall. I a l'entrada del teatre, com que es quedaven els cavalls, pues cagaven què? allà, no? Cagaven. Llavors, quan hi havia molta gent, hi havia molta merda. Llavors, Perquè hi havia molts cavalls, llavors molta merda perquè molta, vagi bé, no? Molta I ja sort està. perquè vindran molts cavalls. Correcte! Bueno, Uriel, Uriel, T'agrada la declaracions nata? al respecte, 4-2. Queden uns pocs sobres. ai. No. Escull. A veure, no sé si... No. Aquest aquí. Más fácil, A veure, O sea, yo ya he perdido. com es diu l'alcalde d'Olesa i els regidors o regidores de Festes i Cultura? Va. A veure, l'alcalde, No sé. anem per ordre. Easy. Uriel, és que claro. No sé. L'alcalde es diu... Com es diu, va? Además era mi profe. Profe del Pubill, clar. Què? Si et dic el nom, sabràs el cognom, per exemple. L'està ajudant molt, eh? A veure, Marc. Sí. Marc Serrador. vale. Correcte! Vale, regidora de Cultura. Dancer, com tu, balladora. Ah, sí? Emma. Cano. Emma Cànovas. Emma Cànovas podria ser regidora de Cultura, No vale? sé, no lo sé, no sé. Vale. És que m'estan tocant tot el poble, no sé. Però ho tries tu, jo no he triat els sobres, eh? Vale, i el de festes? Ferran? Ferran, que em sembla que està de públic. Ferran... A veure, quin nom li pega? O sigui, quin cognom? Ferran... El seu pare també està vinculat al Pubill, diuen per allà. Ferran... Ferran Pubill! Bueno... No. Bueno, no passa res. Ben intentat. Però Estoy al final quedando de tonto, eh? No passa res. Això és La resposta. la vida, a vegades. Eren la Emma Duran i el Ferran Sardera. No passa res.
Vale. sabía, ahora que lo dices. Ara li sonava, Vale, i ara Sí, els sobres em que sonava. queden, Guida? Això? Em sembla que aquest no. Això queda? Bueno, Aquest el que tampoc. Aquest. Queda un ja? Crec que és l'últim, sí, definitivament. Vale. Vinga, Guida, t'estic Última deixant, pregunta, Guida. Guanya. Si la perds, guanya l'Uriel. Què dius? Què dius? Vale, pregunta d'ABC. Quin musical no s'ha fet al casal? A. Hairspray. B. La Ventafocs. C. Mamma Mia. Però tot el musical. El musical sencer. No, clar, jo què sé, saps? Clar, musicalitzat musicalitzat podria es va fer ser, Mamma Mia, però un tros, però... Vale. tens 33% de Em probabilitat. Jo crec que... Crec que Hairspray sí que es va fer, no? No ho sé, jo no et puc I dir la res. Cenicienta de sobte també. Què diem, llavors? Jo Resposta crec que final? Mamma Mia. Mamma Mia, correcte! Toma ja! Molt bé, i hem acabat les preguntes. Això vol dir que tenim un guanyador i un perdedor. En aquest cas, la guanyadora ha estat la Guida i el perdedor ha estat l'Uriel. Un aplaudiment pels dos, que ho han fet molt bé. Llavors, crec que, Guida, et correspon a tu procedir amb aquest fet històric. La Guida s'està aixecant i procedirà a estampar-li la nata a l'Uriel. Si voleu com fer algun crit d'algú des del públic. 3, 2, 1... Un aplaudiment per l'Uriel i la Guida! Moltes gràcies, nois! Seguim amb la següent secció. I a continuació torna la nostra secció estrella, les improvisacions. Ens acompanyaran en aquestes improvisacions el Lucas Ardoy, l'Adriana Balada i l'Ona Barber. Un aplaudiment! Què tal, nois? Com estem? Molt bé. Molt bé, Hola, aquí hola. estem. Què tal, Lucas? Apropa't al micro. Estem bé. Bueno, ja sabeu com funcionen. El funcionament de sempre, improvisacions de 2 o 3 minuts, es presentarà un context, uns personatges i un conflicte a desenvolupar i cada persona haurà d'improvisar segons la personalitat del seu personatge i del context. Què passa? Que hi ha una complicació, que és colar paraules que ens ha escrit el nostre públic. Avui hem estat tot aquest dia a la paradeta de la Fira d'Entitats i el nostre públic ens ha anat escrivint diverses paraules que haureu de colar en la vostra improvisació. Sí? Ho teniu clar, no? Doncs va, comencem amb la primera improvisació. Tu surts també, com a personatge? No, vosaltres esteu sols. Vale. La primera improvisació consistirà en la mestressa d'un gos, una mare amb un bebè i un avi. Vale? Jo l'avi. Quin personatge voleu ser cadascú? Jo la mare. No, jo la mare, jo la... Pues l'altra, la És del que gos. Quina era és l'altra? mestressa Pues d'un gos. una que té un gos. Vale, jo la del gos. Vale? Ai, anava a dir- Tu la mare i Joder, tu l'avi. Adriana. Sí? Vale. Quin és el conflicte? Com vulguis. Els tres es troben a la sala d'espera d'una consulta. Tot sembla anar bé fins que comença a notar-se una olor bastant rara. Cap dels tres vol admetre que ve d'ell i llavors s'acusen entre ells. I finalment es descobreix l'origen inesperat de l'olor. Sí? Ho tenim clar, vale? Doncs agafem una paraula. A veure quines paraules han tocat. A veure, llegim. Barres electrificades? Barres electrificades, això és algú de tècnics. Jo tinc Disney Channel. Disney Channel i Bafle. un bafle, un altaveu. Vale, ho tenim? Doncs va, 3, 2, 1, que comenci la impro! Que comenci la impro. Perdoni, pot apartar el seu gos? És que
Sembla que s'ha cagat. No, perdona, jo crec que és aquesta dona. Podeu Aquesta- callar-vos? Que no escoltaré si em toca per al bafle. A un avi li diràs que calli? A la meva edat em diràs que calli? Que no cridi, que em desperta el nen. Bueno, nen? bueno, Quin nen? bueno, anem a relaxar-nos. També et dic, aquest nen també olora una mica malament, Perdoni? Sí. Bueno, aviam, si el seu bebè s'ha cagat, senyora. Escolta, potser s'ha cagat el seu gos? A lo millor no, tu veus merda aquí? No, doncs és del seu bebè. A lo millor ha sigut a l'avi, no? Perdona. Jo, ni de broma. Jo només em vaig cagar un cop treballant amb unes barres electrificades. Que mira, em van donar una electrificació allà que em vaig cagar a sobre. Però avui juro que no. 100% ha sigut el gos. Bueno, jo no sé qui ha sigut, però que ho digui ja, Jo dic que 100% ha sigut el bebè aquest de la senyora aquesta. Jo voto que també. Perdoneu, i si heu sigut vosaltres dos, què? Miri, senyora, baixi ja d'aquest món del Disney Channel que està vostè Això mateix. i adoni sant de que el seu bebè s'ha cagat aquí. Vagi a canviar el bolquer, senyora. Exacte. I fins aquí la improvisació, molt bé. Molt bé per entrar al gel i ser la primera a trencar-lo. Ho heu fet bastant bé. Molt bé. Com us heu sentit? Bé. T'has de provar una mica més el micro, crec, Lucas? Que se t'escolti? Vale. Doncs va, anem a per la segona improvisació. En aquest cas, els personatges són un membre de la parella i l'altre membre de la parella i un terapeuta. L'Adriana i jo som nòvies. Sí. I tu ets el terapeuta. Et sembla bé? Val. I el conflicte és que una parella assisteix a teràpia perquè la seva relació passa per un moment complicat. Han de prendre la decisió si donar-se una oportunitat o deixar-ho per sempre. Vale. El que no saben és que el terapeuta potser amaga algun secret fosc. Sí? Vale, dit això, agafeu una paraula. A veure, quines paraules us han tocat? A mi m'ha tocat supercalifragilisticoespialidosos. Ànims, Gràcies. Tiramisú. tiramisú I a mi, olivera. i olivera. Dale, doncs 3, 2, 1, que comenci la impro. Necessitem la teva ajuda. Mira, una altra vegada hem tornat a discutir, Sí. però mira, perquè l'altre dia, A aquí veure. la meva parella A veure. em va robar l'últim tros de tiramisú que quedava. Bueno, No pot ser. i ella? O sigui, jo m'estic dutxant, jo estic estirada, jo estic dormint. Què escolto tot el rato? La tia aquesta, supercalifragilisticoespialidosos. Calla Bueno, un rato, si unes fan tia, els calla un musicals, rato. és fan, escolta. Mare meva. Però Mare a veure, meva. aleshores, quin és el problema de les dues? És que Perquè discutim els dos sempre. no puc solucionar. Bueno, igual és un, no? Sí, el Conjunt. problema és que discutim sempre i no sabem si potser és millor deixar-ho o no. Bueno, jo ja dic que sí, Mm, però... Jo dic que ens hem de donar una altra oportunitat. Exacte. Jo li dic que si em deixa de cantar supercalifragilisticoespialidosos 20 cops al dia, igual m'ho penso. Ahà. I jo dic que si em deixa de robar el menjar, pues, potser arribem a algun lloc. Mira, el que podem fer és que primer ens hem de prendre una tila o un te d'olivera o alguna així per relaxar-nos. I després t'ho deixa de menjar i t'ho deixa de parlar. Perdona, és casa meva, menjaré el tiramisú si m'hi I dóna jo la És gana. cantaré casa el de que em tots, doni la És gana. casa de tots. Última hora, pillan al terapeuta con una miembro de la pareja. Yo soy Javi Hoyos, seguidme para más salseo. Deixa el mòbil, noia, deixa el mòbil. Això són els influencers que s'inventen les coses per tenir views i tot això. És mentida. Que sí. No, a més jo sóc No. un terapeuta molt reputat, no puc estar amb aquesta Sí. persona tan fastigosa. No, I no, jo no. sóc lesbiana, per tant... Escolta. També. No. O sigui, m'estàs dient que m'has ficat els cuernos amb el terapeuta, però no li veus la cara No aquesta de eren del- pebrot. Bueno, és que té? ell no canta, al final has de pensar que, Això, bueno... i era una teràpia. Perquè Bueno, valorés jo la t'aviso, teva roba tot el relació. menjar. I jo he valorat i he decidit que me'n vaig amb ell. Veu? Teràpia de 3, un fort aplaudiment! Està superfort. És molt complicat, això. Molt difícils les paraules i ho esteu fent sorprenentment bé. O sigui, jo no se m'hagués acudit. Sorprenentment. O sigui, Va, doncs anem per la Sorprenentment. última improvisació del dia. Els personatges són una viuda, una notària
i un pallasso de festes infantils. Jo sóc la vídua. Què voleu Jo la ser? notària. A veure, una viuda, una notària i un pallasso. Vídua, perdó. Pues jo el pallasso. Pues tu el pallasso. Sí, O sigui, t'estan dient pedazo de clau. Bàsicament. Vale. I el conflicte és, quan s'està a punt de fer la lectura d'un testament, un pallasso de festes infantils irromp a la sala. Ell intenta marxar perquè creu que s'ha equivocat de lloc, però la notària el fa quedar perquè necessita un testimoni per fer la lectura. I finalment, per sorpresa de tothom, el testament diu allò que no s'esperen. Uau, vale, un testament, una mort i un pallasso. Jo això no sé com ho farem, de moment agafeu paraules. A veure, què tenim per aquí? Bad Bunny. Bad Bunny? Adriana? M'està fascinant. Hidrolata. Hidrolata i... I jo, espurna. I espurna? D'acord, doncs 3, 2, 1, que comenci la improvisació. D'acord, doncs, senyora, anem a procedir. Què passa tothom aquí? Ha arribat l'espurna que encendrà la festa d'aquest... Perdona. Un momentet. Crec que t'estàs equivocant, Esto no s'hi cade. El Jaume, no està per aquí el Jaume? No, el concert de Bad Bunny és a l'altre... No, jo venia perquè no m'havien... O sigui, jo sóc un pallasso i vinc a fer la festa Crec amb el Jaume. que no és el moment. El nen petit de Per 13 anys, cert, no? olores una mica a hidrolata podrida, És que és part de l'espectacle i tal. Escolta'm una cosa, ja que estàs aquí, ja que et pilla de pas i no tens res a fer, podries fer-me un favor? Mira, aquests paperets els podries llegir tu, no? Vols Per que exemple? un pallasso llegeixi el testimoni? Sí, jo hauria de marxar, sí. No et preocupis, Però el pobre Jaume m'espera, No et preocupis, de veritat t'ho dic. I el testament diu que tot és pel pallasso. Toma! Perdona. Bueno, senyora... Ja no aniré a l'aniversari del Jaume, m'he quedat tot. Estic flipant ara mateix. Hagués gestionat Només em vostè donen males millor. notícies. És el que hi ha, noia. Al final jo coneixia el seu marit i tal. Bueno, Com el coneixies, en plan... m'he d'anar. És que m'espera el Jaume i tal, saps? Vinga, adéu, que L'inflava el globus, Adriana, enfadat. Es desborda el got i s'acaba la improvisació. Molt bé. L'inflava el globus de tu guarro. Bueno, molt bé, nois. S'ha de dir que les improvisacions eren molt difícils. Com us heu sentit? Bé, Molt difícil. Sí, complicat. Jo no vull repetir aquesta experiència. L'Adriana li deia, enfada't, i es posava a riure, tio. Bueno, és que l'inflava el globus, Marc, ets una mica cochino, Bueno, molt bé, doncs moltes gràcies. Un aplaudiment pels tres. Bé, i abans de marxar i havent fet un repàs de la nostra àmplia programació d'aquesta temporada 2025-2026, volem anunciar en primícia algunes de les novetats que arribaran la temporada vinent. I és que, a banda d'una nova edició dels Pastorets, que ve carregada de novetats i amb més ritme que mai, seguirem apostant per dues produccions pròpies. Per una banda, tindrem al setembre Dol de Livio, una adaptació de l'obra de Santiago Rossinyol i dirigida per Jaume Ferrés i Llorenç Mimó. Amb un to irònic, l'obra tractarà la societat burgesa catalana de l'època i els seus embolics al voltant del dol, la viudetat i el matrimoni. Interpretada per actrius olesanes com Bruna Andreu, Carla García, Sara Figueras, Sara Gómez, Lucía Carrasco, Ona Barber, Emma Cánovas i Toni Cruz. Un aplaudiment! Alguns d'ells han estat per aquí i els altres els podreu veure a partir del setembre. I per altra banda també tindrem l'obra de producció pròpia On viu la nostra por, escrita i dirigida per Ferran Manyà i Pol Buch i amb la interpretació de Biel Montoro, Laia Gutzens i Meritxell Cortés, que parla sobre el moment vital en què veus que la vida va de debò i et toca prendre grans decisions. Un aplaudiment també pel Pol i sobretot pel Ferran, que ha estat avui també al nostre programa. I dit això, ara sí que sí. Fins aquí aquest casalet en directe des de la Mostra d'Entitats d'Olesa, que ha sigut possible gràcies a l'Emma Cánovas, al Daniel Busson, al Pol Buch i un servidor a la redacció i al Jan Cánovas, al Roger Espinar i l'Emma Cánovas fent que tot això es vegi i se senti perfectament. Això, un fort aplaudiment. Moltes gràcies també a tots els col·laboradors d'avui, el Ferran, el Dani, l'Ona, la Guida, l'Uriel, el Lucas i l'Adriana i el magnífic públic que ens ha acompanyat. Tornem nosaltres al juliol amb l'últim programa de la temporada. Fins aleshores, ja ho sabeu, ens veiem al teatre! Adeu! Baby, aquí no sé per començar a anar
l'amor.